Ens trobem a la Biblioteca Nacional de Catalunya mirant els arxius de Gaspar Cassadó. Gaspar Cassadó va ser un dels millors violoncel·listes del segle XX i gran compositor que va néixer aquí, a la mateixa ciutat de Barcelona, i tot i que la majoria d'arxius i partitures es troben a la Universitat de Tamagawa, a Tòquio, aquí també podem trobar algunes coses que van deixar familiars, amics, programes, que ens ajuda a entendre una mica més de la seva carrera, tant com a intèrpret i també com a compositor. Aquí podem trobar el seu manuscrit, les partitures que va escriure a mà sobre un nocturn que va escriure per a violoncel i orquestra, i inclús tenim el programa de quan es va premiar per primera vegada, quan es va fer la premiere a Madrid amb orquestra simfònica, ell tocant de solista, moltes vegades tocava les seves pròpies obres, i aquest programa data del 1933, 19 d'abril del 1933 a les 6:30 de la tarda. També podem veure arranjaments que va fer de sardanes, que són les danses populars catalanes, i alguns inclús arranjaments que va fer el seu pare, que també era compositor, i composicions originals del seu pare compostes perquè les toqués el seu fill, Gaspar Cassadó, amb el violoncel. També tenim alguna correspondència personal i un gran arxiu dels seus concerts, molts de solista al Palau de la Música, inclús en tenim alguns amb Pau Casals dirigint, el seu gran mestre. Aquí, en aquest llibre, trobem una gran col·lecció de programes de concerts, no tots, però molts que va fer durant la seva carrera a Catalunya, i inclús n'hi ha alguns a l'estranger. I aquest, per exemple, és del 1931, on trobem que Gaspar Cassadó està tocant de solista al Palau de la Música amb l'orquestra Pau Casals i dirigit pel mateix Pau Casals, el que va ser el seu gran mestre i va estudiar a París durant molts anys, tocant també una de les seves peces, la Rapsòdia catalana, i una transcripció que va fer ell mateix per a la que ara és coneguda Sonata Arpeggione de Schubert.